Les estacions d'esquí de la Baixa Cerdanya ja ho tenen tot a punt per iniciar la temporada d'hivern. Aquest dijous, molt probablement, haurà estat l'últim dia de la tardor en què s'hauran pogut contemplar els prats i muntanyes de la Molina completament verds. Aquest cap de setmana i a principi de la setmana que ve s'esperen nevades importants a la comarca que poden deixar un gruix considerable tant a Masella com a la Molina. A banda, amb la baixada de les temperatures prevista per les properes hores, les dues estacions preveuen poder començar a produir ja grans quantitats de neu. Sí, la màquina de produir neu està preparada, està a punt, així que baixin una miqueta més les temperatures. Avui han començat ja a baixar una mica. La previsió meteorològica ens diu que a partir de demà baixen bastant més. Tot a punt, els canons començaran a produir i si a més ens acompanya una mica el temps i comença a nevar també, doncs perfecte, això seria una base estupenda per poder obrir el dia 30, que és la data que tenim prevista d'inauguració de temporada. A Masella, per la seva banda, ja van produir una mica de neu a mitjans d'octubre, però les altes temperatures d'aquestes últimes setmanes van obligar a aturar el procés. Tot i això, a partir d'aquest divendres confien poder començar a produir neu sense problema. Si poden, també obriran el 30 de novembre, com la Molina, tot i que si les condicions ho permeten, no descarten avançar uns dies la inauguració de la temporada.